emociones a flor de piel y una acogida incomparable. L'Ibiza Inclusion Fashion Day ha reunido aquest cap de setmana más de 900 personas en una pasarela integradora sense precedents a tot el món y sense cap mena de dubte ha aconseguit el seu principal objectiu: donar visibilitat a la inclusió de persones que surten dels patrons socials. Todas las personas que la sociedad han estado estigmatizadas por alguna historia, ¿no? Ya sean pues, las personas transexuales, las personas que trabajan de drag queen, o las personas amputadas, niños con síndrome de Down. Una desfilada realmente inclusiva, que es la primera vegada al món, porque ho hem estat mirant què es fa. Així, per la passarela van passar tant models professionals com persones que mai abans havien desfilat. Una riquesa de perfils que poques vegades s'ha presenciat abans a un esdeveniment d'aquestes característiques. Este desfile yo creo que va a romper muchos prejuicios. Y además yo creo que esto ayuda a toda la sociedad, porque nadie es perfecto. Va destacar la presencia de la modelo amb síndrome de Down, Mariana Ávila, que no va dubtar en mostrar la seva ilusión y en llençar un importante mensaje de superación. Me ha gustado mucho desfilar en Nueva York. Y aquí en Ibiza también voy a cumplir otro de mis sueños. Ellos también voy a cumplir sus sueños, el apoyo de su familia, el amor, todo. L'Ibiza Inclusion Fashion Day té pràcticament assegurada la seva segona edició i fins i tot podria celebrar-se més enllà de les nostres fronteres. Un merescudíssim èxit, més tenint en compte que tots els beneficis aniran a parar a l'Associació d'Esportistes amb Discapacitat, ADIF.